Sabies que Ursula von der Leyen no és la posició més alta de la Unió Europea? Avui presento el Consell Europeu, la institució més top de la política europea. El Consell Europeu és on es reuneixen els líders dels països membres de la Unió Europea per prendre decisions claus sobre la Unió, però no s'ha de confondre amb el Consell de la Unió Europea, que és una institució diferent. Està format pels caps d'estat o de govern de cada país membre de la Unió Europea, a més del president del Consell i el president, o presidenta en aquest cas, de la Comissió Europea. El president del Consell Europeu és elegit pels seus mateixos membres i té un mandat que dura 2 anys i mig i és renovable només una vegada. Representa la Unió a nivell presidencial, és a dir, en el nivell més alt de la diplomàcia, i té la funció de preparar les reunions i de facilitar el consens. Aquest Consell es reuneix diverses vegades l'any per prendre decisions sobre el full de ruta de la Unió Europea i també decideix sobre qüestions claus com l'ampliació de la Unió Europea i també nomina el president de la Comissió Europea, que haurà de ser aprovat davant del Parlament. Les decisions del Consell afecten el nostre dia a dia, des del medi ambient fins a drets laborals, i és per això que cal estar pendents. I això és tot per la institució més important de la Unió Europea. Segueix-me si vols descobrir totes les altres. I digue'm què en penses en els comentaris.